Gràcies, Sònia. En principi, els conceptes universitat i rock tenen poc en comú, més enllà de les festes universitàries. Però el curs vinent, la cosa canvia. Neix a Barcelona el primer grau a Espanya apte per als més rockers. Corredors i aules enllestides pel setembre. És la primera escola superior de rock. En la universitat s'estudien d'alguna manera d'aspectes històrics. El rock ja és una música clàssica. Per davant, 4 anys d'estudis, 240 hores de classe i 3 especialitats: interpretació, pedagogia i sonologia. I sonologia es refereix a tota la part de producció musical, el so des de l'inici, des del que és una ona, fins al treball amb la música i la mescla final, masterització, producció. Hi haurà classes teòriques i molta pràctica. Els estudiants han de fer bolos i actuar a l'escenari de l'escola. La Carla vol presentar-se a les proves d'accés. Trobo que és una oportunitat única, és a dir, és una titulació que és la primera i dona una oportunitat bestial a totes les persones que estimen aquesta música, estimen el rock. Perquè el rock és molt més que guitarres i ritmes. Incluso grandes bandes de heavy metal i de rock duro són grandes maestros de la música i estudiaron música clàssica. Aquí els hi donen les eines, però el talent per convertir-se en una estrella del rock o viure d'allò que els apassiona ho han de portar de casa.